Senyora consellera Joana Maria Camps, duim 3 anys constants de reteades amb educació. Han reteat docents, han reteat ajudes a les famílies més necessitades, la dotació econòmica dels centres educatius, han incrementat les ràtios d'alumnes per aula, han eliminat les ajudes a les associacions de pares, s'ha disparat l'índex de pobresa infantil. En el mateix temps, han creat polítiques educatives equivocades i erràtiques, canviant de criteri d'un dia per l'altre. Han passat de la lliure elecció de llengua en el mal anomenat equilibri lingüístic. No han escoltat a la comunitat educativa generant un conflicte innecessari i no escoltant en els experts en educació. A més, ha reconegut el seu desconeixement de temes educatius. Ha fet riure per no plorar en els ciutadans sense les seves ocurrències, canviant el nom a informes internacionals, a museus coneguts a tot el món. Ha negat informes fets per la seva pròpia conselleria i escoltant a grupuscles radicals en teories peregrines sobre la nostra llengua i cultura. Creu vostè que deixarà un sistema educatiu de les Illes Balears millor que el que va trobar? Creu vostè que és la millor educació per als nostres fills i filles? Creu que serà recordada com una bona consellera?